Moltes felicitats. Schulskin torna a repetir, guanyador per segon cop a la Sansi Lleida. Segon classificat, benvingut campió, dorsal 583, classificat Sergi de Balaguer. Bé campió, quart classificat, i Eliseo. Moltes felicitats. Àlex, en aquest moment, Jordi, Xavier, 445, i els ànims Reyes. Berman, benvingut, campió. Eduardo. Dorsal del 603, corredor Fontan, Xavi. Vale, groc, vale. Balaguer. Vale. Arriben els bons corredors de Balaguer. Molt bé, també. Rodi, mitja marató. Benvingut. El dorsal 999. Ja arriba Raül. 77 i Xavier. Benvingut, Xavier. Veieu molt bé en aquests moments com arriba la nostra dama 951 del Running Treble. Croissant, benvingut. Herman 2.0. Dorsal 590 arriba. Joan Maria. Miquel, Xavier. I sempre la música que és... Rodi, benvinguts, Rodi. Estefania i Daniel. Sant Martí, Jordi, Xavier. I aquesta parella que arriba de la mà. Felicitats. Isidre, felicitats. Continuen arribant i ja tenim els primers classificats en homes. Edgar de la Sansi. Marc Estan, Canilla, segon, de l'Atlètic Igualada, en 16.05. Sergi Núñez, 17.1, del Runner Balaguer. Aquest és el pòdium. Ha estat també quart classificat l'Omar Sancho, del Zona Esport, i Eliseo de l'Olmo, del Sicoris Club. Del Trèvol, Xavier Térmens i David Martínez continuen arribant. En fèmines, Lorena Cubillas Flores, de l'Avinent Manresa, 19.46. Elena Rábade Serral, 21.02. Benvingut, Sergi. Dorsal 975. Josep Maria, Jordi i Mònica. Benvinguda, Mònica. Aquí tenim ja a la Sílvia, a l'Ester, al Jonathan, a la Carme i al David. Continuen arribant els diferents corredors i corredores de la prova de 5 quilòmetres. Una corredores de la prova de 5 quilòmetres. Una prova que ha guanyat amb 15 vegades. Molt bé, campió. Tots arriben mirant el seu rellotge i la seva marca perquè... Calín, benvingut, Calín. I aquí arriba el Ramon i la Maite, de la mà del Vilella. El Gerard i la Laia, quina parella. Guapíssim. I l'Enrique, clar que sí.
benvingut, Enrique. David, benvingut. I aquí arriba el papà i la seva criatura, Sergi. Quina parella més maca, l'Olga. Benvinguda, Olga. Pedro, benvingut. I aquí arriba aquest campió 622, el Marc, l'Areta i també la seva companya del Xafatolls. Puri, benvinguda. I la Mari, que ha arribat una mica. Vinga, Mari, a recuperar-se. Xavier. En aquell moment la Marta, el José, la dorsal 947 i la 618, benvingudes. Música de Ramon Perells i Perelles. Acaba d'arribar el senyor Andrés Cabezudo en nom d'Ibercaja, que també acompanya a Marisa Chandri, que ens acompanyaran en la entrega de trofeos. Felicitats! Julián, benvingut! Remei, Susana i aquesta parella tan maca, 934 591. Juanjo i Antonio. Una parella de luxe, Running Trevor i el Xavi, Sònia, Déu-n'hi-do, quin ambient més formidable. Juan, benvingut. Eloi i Eloi Júnior. Maria Dolors, benvinguda. Una bona cursa. Continuen arribant els verens. Campions i campiones, Noemí, felicitats a tots i a totes. Ànim. Anna, benvinguda. El Amadeu i la Lourdes, quina parella més maca, sí senyor. Modol, benvingut. I aquí arriba també la Patricia. Benvinguda, Gemma. Benvinguts, parella. Josep Maria Isabel. Carolina i la seva filla, i la Maite, i el Sergi. La Noemí, i la Glòria, i la seva filla. Increïble, la gran festa. Javier, Sergio i Yolanda. M'agrada. Josep Maria, gràcies. Aquí estan arribant tots i totes. La Jennifer, la Mary Shale i la seva companya. Mònica. Uau, l'Ariana, la Raquel, l'Albert. Tenem la més benvinguda a la Jennifer i amb aquesta parella i amb els seus fills i filletes. Marta, benvinguda. Dolors, benvinguda. Isabel, benvinguda. Companyia. Quin ambient més agradable avui. Primer de la 10, primer de la 10, primer de la 10, primer de la 10, 412. Noemí, benvinguda. Antonieta abans han fet el globus d'Ibercaja. Portant, Cádiz, benvinguda. Segon, uau, Jorge.
No! Tercer, tercer. Gràcies. Primer classificat, Jorge Salas Castro, amb 36-13. Ja tenim el guanyador del running, 124, benvingut. Rusa segon, Marc Aranda. I del Zona Esport, Eduardo. Ivan Jaume. De Balàfia, també aquí tenim el nostre campió. Balaguer, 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 10 quilòmetres, Balaguer. Kiko! Carlos! David! Sicoris Club, benvinguts als atletes del Sicoris. I aquí arriben l'Isaac i el seu company. Felicitats, el reto de correr.com. Primera fèmina, la Noemí Ben Xapatois. En aquest moment la Noemí està amb el cap d'arribades. Dorsal 111, benvingut també. Joan, has arribat. Joan, has arribat. Albert, felicitats, Balaguer. Òscar, molt bé la teva cursa, Òscar. Mànager general José Luis Blanco. Trèvol, benvingut, Trèvol. Running, Trèvol. I el Petitón. Molt bé, Bruno. 35, benvinguda, campiona. Luz. Continuen arribant Balaguer, una altra vegada Balaguer, esteu formidables. Àlex Almacelles, benvinguts. Ben 22, benvingut, campió. Una gran cursa també del nostre 122, el Carles arriba. Jordi. L'Espardinya d'Alcarràs, benvinguts al Carràs Isaac. Esteu formidables tots i totes. Xavi, benvingut. Que falte poquet. Anaís. Marcos de la Zona Running. La música de Ramon i el seu equip de so. No para! Roger, benvingut. Aquesta samarreta del Lleida ens agrada. Marcel. Alan. Lluís. I em sembla que la Emi Vaquero està a punt d'arribar. Molt bé, 427. Molt bé, quin estilàs. Benvingut, Ivan. Dorsal 121, benvingut també, com no. Estem esperant a la Montse, a la Emi Vaquero, però mentrestant arriba l'Andrés, arriben també diferents companys. Albert, los domingueros, team de Pardinyes, Déu-n'hi-do la popular barriada de Pardinyes. I aquí tenim ja d'un moment a l'altre a la Emi Vaquero. Aquí la tenim. Emi Vaquero. Mireu quin estilazo. La Emi Vaquero. Gràcies, l'hem tingut en la Sansi Lleida. Continuen arribant Moisés, benvingut Moisés. Abel. I Carlos. Fernando. Aquí tenim aquesta parella de luxe també. I Daniel. Benvingut, Daniel.
aquests instants és la Montse i el Joan. Joan, benvingut. 4 campions a la vegada. Un cop més, Balaguer Ivan. I una atleta fèmina que arriba amb un estilàs. És l'Andrea. Benvinguda, Andrea. I Jordi, com no. I aquí arriben els runners de Corbins. Els runners de Xavi, Jordi i de l'Eque també, com no. David Mayals, el província de Lleida, de part de Catalunya i com no de l'Aragó. Òscar, benvingut. Lluís, ànims. Mireu també quin estil d'alegria. Continuen arribant Jonathan. Dani, benvingut, campió. I aquesta parella amb una nena guapíssima, amb el seu papà. Molt bé, Cabri. Arriba en aquest moment Javier. Rubén, un altre estilàs també d'aquesta campiona que ens visita en aquests moments. Ivan, Josep, entrar des de les 11 i ja portem 51 minuts. David i Maria Jesús, benvinguts. El nostre cap de xips ens acaba d'entregar la classificació oficial en aquests instants. Recordem, Mustafa ha estat primer en la categoria de 10 quilòmetres. Marc Aranda, 35-50. Jorge Salas, Zona Esport, amb 36-13. Stephen Sharp, un altre clàssic del Zancada, ha fet 37-09. Manel Oliva, dels Runner Balaguer. Molt bé, Manel Oliva, 37-29. Continuen arribant de les diferents categoria femenina i masculina, mamà i fill. El Pérez. En la Noemí Aumedes Marc, primera del Zapatoll de Mollerussa. Segona de dones, de fèmines, Luz Moreno Ávila, del Corre i Bola. I tercera classificada, l'Anaís Gomar i Sen Creuant. Aquí van. Això és l'amistat. Això són les emocions de l'atletisme. El punt d'honor i el Marc, que arriba en aquests moments. Marc. El salt 435, benvingut. Òscar, benvingut. Dolors, benvinguda. Recordem la bossa que porta, màniga llarga, la bossa d'obsequis, productes d'Aquarius, Chupa Chups, Ordimans, Aneto, Herkel, OXD. Després tindrem un sorteig i més sorpreses. Tots un recorregut ideal per fer marca de 5 i 10. Arriba el Jordi i la... Molt bé, Maria Jesús. Molt bé, Fernando. Molt bé, David. I fa una horeta pràcticament que vam començar. Però com li donem de... I a la Cristina. I a la Núria. Arriba en aquests instants un altre corredor important, el Biel. Benvingut, campió. I un altre corredor important, Gerard, David i la seva filla. Arriba amb aquest estilàs, el dorsal 415 dels Domingueros de Fardinya. I la dorsal 394.
campió. José Luis Orozco, regidor de Ciutadans a Lleida. l'ídol, el Marcel, l'únic. Aquí el que dèiem de l'Aurora, que benvinguda, Aurora. Gràcies, benvinguda, campiona. Alejandro, has complit perfectament. I la seva amiga 413 del Sicoris Club. La Tere, amb un temps extraordinari. Miquel, benvingut. Ajuntament de Lleida, gràcies a la paeria, gràcies a la Diputació de Lleida, gràcies a Irata Razú, Albert Soler i Casa Civiló. Campiona, benvinguda, Verònica. També de Balaguer. S'ha acabat, ets un fenòmeno. Sanitàries G. Però aquí arriba un altre campió. Venga, formidable Josep Maria. Ell ha dit, jo acabo la Sansi, i aquestes dos fèmines també. La Montse i la seva companya, 408. I aquí arriba un altre personatge. Per nosaltres un honor, Rafa. Un honor.